Molt bon dia. A la darrera hora és que les obres en el port antic de Ciutadella, en concret a la zona d'Esplà de Sant Joan, estaran enllestides la primera setmana de juny, així que els treballs de clavegueram, també de pluvials i d'envelliment, que es duen a terme des de principi d'any a un pressupost de 3 milions i mig d'euros, ja estaran acabats, lògicament, abans que es duguin a terme les festes de Sant Joan, per tant, no impediran ni de bon tros la celebració dels Jocs d'Esplà, però sí que tindran afectació encara durant 3 setmanes damunt aquest inici anormal de la temporada que han tingut els negocis del port de Ciutadella. De moment, la imatge que es veu és aquesta, en què el carrer, en què la zona d'Esplà està oberta amb síquies, amb material d'obra per tot i amb unes poques rampes precàries que permeten l'accés dels clients cap als restaurants. Port segura, però, que la segona setmana de juny ja tot estarà normalitzat. Amb unes instal·lacions i amb una infraestructura molt millor que ara, perquè com podeu veure, llevam tota la part de bordillos, queda una sola plataforma, llavors millorant molt la qualitat també estètica d'esport de Ciutadella. Hi ha un altre port, el de Fornells, encara no hi ha acord sobre si la instal·lació d'una cantina o no en el projecte permetrà dur a terme la que ha de ser la inversió més important que s'hagi fet mai en el port de Fornells, 7 milions d'euros. El govern insisteix que sense cantina no hi ha inversió i així ho confirma l'informe que ha encarregat al respecte. Segons aquest informe, la cantina és necessària a qualsevol port esportiu i en cap cas Ports pot deixar d'atendre aquest servei. El Batle d'Esmercadal, Xisco Atmetlé, també ho explicaran els propers dies els membres de la Junta de Fornells, qui aquest dimecres tenen previst debatre internament la qüestió. Des de Fornells, des de l'òrgan rector del poble, que és aquesta junta local, no es considera en cap cas que la cantina sigui necessària. Recorda que Fornells no és cap port esportiu i que, per tant, lògicament, des d'un punt de vista legal, no és necessari aquest servei i que es continua considerant que condicionar la inversió de 7 milions a la cantina és un xantatge.